Soc en Manel Font, faré ara per l'agost 74 anys. El meu ofici ha sigut torner, bueno, fabricant de botons, amb la torneria. Soc molt aficionat als pessebres. Des de petit que he estat vinculat amb ell munt, ja quan era molt jove ja hi anàvem a treballar, a fer-hi feines quan no hi havia la carretera, que teníem d'anar-hi per Vidrà. Més tard doncs, vaig ser un dels promotors de la carretera. És el primer forat que es va fer de la carretera, allà a l'hostal del mal govern. Això va ser per Setmana Santa de l'any 75. I es va fer precisament perquè el dilluns de Pasqua, que és el plec de Bellmunt, que puja molta gent, veiessin doncs, que la cosa ja estava en marxa. L'excavadora ja que comença a treballar, tot el tros. Aquí hi és, allà on hi ha l'esllavixada, aquest és el meu fill, que ara ja té 47 anys, els meus sogres, i que ara surten diferents imatges que hi ha. Aquest és mossèn Jaume Reixat, que va ser el promotor de la carretera. Aquí estan fent forats per barrinar, que feien uns forats a la mida, un diàmetre d'una ampolla de cava, 10 metres de fondària, i llavors omplien de l'explosiu, que ja es veurà una imatge. Veus, això és l'explosiu, que ho posaven en bosses d'aquestes, en botifarres d'aquestes, ho ficaven a dintre el forat, posaven 5 metres d'explosiu i 5 metres d'aquestes bosses amb terra, per tapar, perquè no, l'explosiu no sortís disparat per això. Llavors això petava i aguita. Baixaven rocs com cotxes, eh? Ara es veuen imatges d'allà on t'has petagat, és veu les pedres que arribien amb... Esclar, amb forats de 10 metres petava molt fort, això, eh? Això, tot això és el revolt d'aquí ja a sobre Pedroses. És el començament d'allà on hi ha l'esllavissada. Llavors això ja és part de l'esllavissada. Al ser la pedra d'aquesta que tenia aquesta direcció, en treien una tonelada i les n'hi baixaven 10. Inclús hi van espatllar una màquina, bueno, hi van xafar una màquina, els hi va acabar una pedra, els hi va trencar, que la pel·lícula sencera es veu la màquina espatllada. Aquest soc jo, amb una mica més jove, amb els meus fills. Això va quedar net, eh? Tot aquest... I ara ja torna a ser poblat d'arbres i de mates i d'això, però això va quedar net. Aquest és en Carlos Serra, que és el president llavors dels Amics de Bellmunt. Aquí va baixar una pedra, eh? Aquí es veu el diàmetre més o menys que tenien els forats aquests, eh? Un diàmetre més o menys d'una ampolla de cava. Això són els explosius que hi posaven. Com ho tornen a encarregar. I aquí vaig explicar una cosa, que aquí, precisament, quan nosaltres pujàvem amb mossèn Jaume Reixat, pujàvem a veure això, vam sentir que cridaven foc, i al sentir que cridaven foc nosaltres vam marxar corrents, érem a l'hostal del mal govern, vam marxar corrents a cap aquell turó que hi ha davant, perquè no ens arribessin els rocs, i ens va passar una cortina de rocs per davant, cap a Pedroses, que si arriba a venir cap allà on som nosaltres, no ho expliquem. Ja es veu, la cortina s'ha vist, eh? Ara això és tot el de l'esllavissada, eh? Aquí és el lloc que vam tenir més feina, eh? Clar, això de l'esllavissada va ser el que ens va donar una mica de mala imatge, per això vam tenir tantes encontres i tantes protestes i això. Però ara ja pràcticament no es veu res. Aquí es veu l'estructura de la muntanya, eh? És esbiaixat així, es treien el de sota i baixaven els de dalt. Aquí ja havien canviat la màquina, ja se'ls havia... Ja els havien xafat la màquina i aquí ja hi han posat una altra màquina. Em fan baixar una mata d'alzines grossíssima, que aquí n'hi havia un que mirava i va pel·lir tot perquè li va costar molt de fer-la baixar. Ara ja pugem, que anem a desmuntar el padronet, perquè això ja era la recta d'arribar al padronet. I el padronet, és clar, com que el tenien d'espatllar, el vam desmuntar.
vam guardar les pedres, ja ho veureu, aquí, bueno, aquí té un sostre. Aquí hi ha la Mare de Déu i la pedra de sobre, i les del costat, que aquestes, com que tenien un forat de la reixa, les vam guardar, i són les mateixes que hi ha ara. Per això és el podronet tal com va quedar, que això va desaparèixer. Llavors, més endavant veurem com el tornem a reconstruir, aquest podronet. Això ja és a Font Vidranesa. Això és el revolt de sobre el padronet, sí. Que ara veureu el padronet al capdavall. Tot això, abans de fer la carretera, semblava impossible que pogués pujar una carretera per aquí. I va pujar-hi i bé. Això és la sortida de Font Vidranesa. Aquí ja no hi ha pas arbres. La màquina els aterrava i els colgava i... Aquest és el meu pare. El pare que havia sigut administrador de Bellmunt als anys de mossèn Hipòlit, s'havia cuidat de Bellmunt. I ara li feia gràcia també a la carretera. Això és l'Alzina Grossa. L'Alzina Grossa, que és igual que com era llavors, eh? Això ja és quan posàvem els tubos del rec d'aquí Font Vidranesa. Un dia que plovia molt, plovia, baixava aigua pel rec, problemes. Ja es veu, aigua per tot arreu. Això és a Font Vidranesa. Posàvem així a mans, bueno, la màquina ens els baixava, i alguna baixàvem a mà nosaltres. Llavors hi posàvem uns plàstics a sobre, que ja ho veurem més endavant, i ja ho tapàvem amb terra, o sigui, no els collàvem amb ciment ni res, eh? Aquí és l'altre pas que hi ha més en avall, que és abans d'arribar al padronet, un altre pas que hi ha que travessa els tubos, travessa la carretera. I aquí es veu això del plàstic. Hi ha un plàstic que sobre el junt, i posàvem la terra, i sense enganxar-los amb porra ni res, doncs, i no s'han pas embossat mai, eh? I això és el mateix, però allà al Còdol Fordat, aquí ja no plovia. Aquí també hi havia un morató llavors que ens feia els rics amb la retro, i nosaltres, doncs, a mans anàvem fent tota l'altra feina. Veu com baixem un tubo. Això ja és a dalt de... arribant a l'última tirada que hi ha fins a l'aparcament del santuari, ja. Salta, aquí a les màquines ja arribaven a dalt. I aquí ja tornem a anar al pas aquest d'allà al Còdol Fordat, que posàvem els tubos, que ara es veurà com treballàvem, quines paletes fèiem servir. Que era la paleta que fèiem servir més, eh? Amb les mans i va. Això ja és el padronet. Això és una pedra que vam baixar d'un tros amunt amb la màquina i la vam col·locar allà al padronet, i és una pedra que encara es veu, que està, es veu mitja pedra, allà on el padronet està tornat a muntar a sobre. Això el morotó la va posar, la va adreçar, la va posar bé. Això ja és, aquest és en Bartomeu, que aquest era paleta, ja sabia bastant de què anava i anant. I això, aquesta viga, és, aquí el padronet feia un escanyall molt fort i quedava, esclar, quedava la carretera molt estreta. Llavors hi van posar unes vigues de Portland, i van posar-hi unes vigues travesseres, i van posar paviment amb mallasso, i ara, si ho poguessin veure per sota, fa com un voladís. I aquí sobre d'aquest això hi ha la barana, que ara actualment hi ha la barana. Aquí es veu com pugem les pedres amb un tauló, anar-les fent voltar i cap a dalt. Llavors aquí vam muntant ja la reixa. Quan fiquen la Mare de Déu dintre, ja li posen
que ja no es podrà treure aquesta Mare de Déu. I ara per treure la Mare de Déu s'hauria d'aterrar el padronet, perquè les reixes aquestes ja no surten, estan ficades amb les pedres. Llavors aquesta Mare de Déu és una Mare de Déu de boix, tallada amb boix. El que és la Mare de Déu és amb boix, les muntanyes no. Les muntanyes són de no sé quina fusta, no sé perquè eren corcades, però la Mare de Déu és de boix, que és intacta. I aquí ja hi ha el padronet pràcticament acabat. Falten detalls, però pràcticament acabat. Aquí estàvem fent les cunetes, que les van fer totes des de Sant Pere fins a Bellmunt, a pic i pala. I aquí era quan les estàvem fent a la Font Viranesa. El meu fill també volia ser-hi, però aquí li passa alguna cosa. Se li arrenca la pedra i cau de cul per terra. Però no va passar res. O sigui, les cunetes les van fer totes així, eh? Això ja és a dalt, quan pujàvem, quan fèiem la carretera que va cap a dalt l'ermita, que pujàvem les pedres des de baix a l'aparcament, les pujàvem amb el tractor amb un cable, i el tractor baixava i la pedra pujava. I aquí hi ha un esmorzar. Bueno, aquí ara estan pujant, que devien cridar-nos aquí, estava l'esmorzar i pugem cap a dalt. Això és estàvem muntant els suports del parallamps, que llavors vam posar el parallamps i tenien de muntar els suports, i és clar, aquí l'aresta aquesta de l'ermita, veus, vam muntar una gàbia de fusta i amb un tràctel i anava clavant les grapes i anava baixant. Aquí ja estem asfaltant el primer tram que vam asfaltar, que és allà on hi ha la llavissada, perquè la carretera aquesta la vam asfaltar, anàvem a trossos, fèiem el que ens semblava que maria més, i aquí, com que era allà on hi havia la llavissada i estava molt malament, va ser el primer lloc que vam fer. Això ho fèiem l'última setmana de juliol, que feia una cosa espantosa. Ja veureu al final com la gent ens dutxem amb la manguera de les cubes, eh? Dos estiraven amb una corda, estiraven el regle, els altres amb el rampí anaven escampant, si feia gaire gruix de pasta l'anaven escampant. Normalment hi vaig ser quasi bé sempre i vaig fer tota la carretera amb el regle, vol dir que quasi bé la vaig fer junellada, aquesta carretera. Aquí la gent, hi ha una brigada que treu els taulons i els va, a mesura que s'ha pres una mica el Portland, treuen els taulons i els muntem més endavant. Aquí és un altre esmorzar, és el mateix dia això, és el dia de final de juliol. El dia que en parlàvem, doncs, solíem ser fins a 25 i 30 persones que havien sigut. Les cubes que pugen, això és el remol de Pedroses, això, eh? Veieu que hi ha 4 cubes, 5 cubes hi ha. Que tenien d'anar-se combinant per la manera de poder passar una altra vegada. Aquí treuen els taulons, es porta més avall, i ara allà dalt, com que ja està una mica pres, es poden treure i tornar-ho més. I ara aquí és quan fem el revol, que aquí ja es va acabar. Vam acabar el revol aquí, i vi, com que fotia tanta calor, aquella amb la manguera ens remullaven a tots. Això va ser el primer tros que es va fer de Portland, llavors els altres es van anar fent de mica en mica. Això que es veu aquí, que es fa com un raig, això és, com que aquesta és la paret del primer revolt que puja dalt a Bellmunt. Allà hi ha una paret que almenys fa 5 metres, que la van tenir que fer amb pedres d'aquestes que dèiem que pujaven amb el tractor baixava i la pedra pujava amb un cable. Llavors, aquí dalt, com que hi havia tanta alçada, vam buscar la pedra viva i vam posar-hi un puntal de ferro, i a través d'aquest puntal de ferro vam posar aquestes ratlles que es veuen, que no es veu el que hi ha, però a dintre hi ha arrees de ferro enganxades amb la paret del costat. O sigui que és com un... colla la, en certa manera, colla la paret, aguanta la paret.
que ara és el revolt aquest de primer, el primer revolt que hi ha pujant a l'ermita, que durant la setmana ens venia el barrinador, ens aparrinava la pedra i llavors nosaltres a mà les posàvem bé. Aquí fem, tombem una pedra molt grossa, d'una colla, i es va quedar tal com va quedar. Quan fèiem això de la carretera cap a dalt a l'ermita, vam tenir que parar per fer el, per obrir el camí per la llum, per portar la llum, perquè llavors es va fer Sant Pere una campanya que es va portar la llum de la bola, es va portar la llum a diferents llocs, a casa de pagès, i ens van demanar a Bellmunt si s'endreçava, i vam dir que sí. I llavors l'amo de la vall, aquí, ens va fer un tracte. L'amo de la vall, que era un tal Puigverd d'Olot, ell tenia d'obrir de la vall a Rabassola, i nosaltres teníem d'obrir de Bellmunt a la vall. Llavors ell ens va fer un tracte, perquè ell de la vall a Rabassola, amb poca fusta, hagués tret i hagués perdut calés. Llavors va fer el tracte, diu, si m'obriu vosaltres el meu tros de la vall a Rabassola, i jo us dono tota la fusta que sortia de la vall de la Bellmunt. Menys el faig que hi havia al capdamunt de faig, que li vam donar amb ell. O sigui, gràcies a això vam fer nosaltres els dissabtes, i això ara aneu veient, el diumenge anàvem, tallàvem, recollíem la fusta, ja veureu com la collim, la baixàvem amb dos tractors, la portàvem amb una serradora aquí a Sant Pere, un taller d'en Ramon Vergés, i llavors el dissabte a la tarda anàvem, la xerracàvem i ens la vam vendre per drenya. I em van fer unes 400.000 pessetes, que és el que ens va costar la llum de pujar la llum a la Bellmunt. I l'amo de la vall encara li van donar 50.000 pessetes de faig. Clar, aquells dies també érem molta gent, eh? Això era a baix de tot, que hi teníem la cuina, per dir una cosa. I aquí es veu, aquí no es veu ben bé, però ja és la línia que tiràvem recte cap a dalt. I això és un cabrestany que vam muntar amb el tractor, que arrosseguem els troncs, que es veu aquí. Llavors arrossegàvem aquests troncs, llavors això arrecàvem la mida, posàvem amb tractors, o sigui, baixàvem, que passa que aquests dies que vam treballar aquí, a vegades arribàvem a quarts de 3 de la tarda, però baixàvem els tractors carregats de llenya i bueno, llavors la portàvem allà a la torneria d'en Ramon Vergés, el dissabte a la tarda ja tenia la serra cinta, la xerracàvem i ens la veníem per llenya i em van fer 400.000 pessetes. Bé, això és la brigada que baixen uns quants a cavall, els altres a peu. Aquí penseu que tota aquesta gent que surten en quedem ben pocs, eh? Aquí mateix només n'hi ha un de viu, aquests que baixen ara. Això ja és un altre cop la carretera dalt, perquè llavors, com que l'havíem deixat la carretera aquesta pujada, llavors vam tornar a reprendre. Que com a anècdota ens vam trobar que ens havien robat el cable, ens havien robat la corriola, ens ho havien pres tot. Però llavors ja l'havíem fet servir això. Llavors aquí, a mesura que anàvem pujant, també anàvem porronant per poder treballar bé. Això també és un detall bo. Hi ha una paret que està collada, no sé si us hi ha fixat, amb una llosera, que sembla que allò ha de baixar. Doncs no, perquè hi van posar aquests ferros, que precisament és això, hi van posar aquestes arrees que eren de 32, em sembla, molt gruixudes, i sobre d'aquestes arrees hi van posar com una espècie de xutxo d'això, i sobre aquí van fer la paret. Per això no pot baixar. Mira. Aquí es veuen les cabres de l'ermità, llavors hi havia un cercle. I aquí ja és el revolt, també. Ara ja treballem el revolt de dalt al roure. Sí, això és el revolt del roure, ja. I es veu que les pedres, o sigui que durant la setmana ens barrinaven i llavors les pedres nosaltres amb el tractor, les que eren grosses amb el tractor, les que eren més petites a mans, i anàvem posant les pedres ben posades i ja per anar pujant. I d'aquesta manera vam evitar que es fes una destrossa molt grossa a pujar, o si no ens haurien rebentat tot. Llavors, aquest cordill que hi ha, el teníem tirat, que és allà on tenim la línia, allà on tenia de pujar la carretera. Aquí hi ha una sardinada, aquesta vegada sardines. No menjàvem gaire, menjàvem més botifarra que sardines.
aquí ja tornem a treballar, i es veu tot rebentat. Això ja és el collet del cabrit. El collet del cabrit el vam tenir que, ja hi era el collet, el que passa el vam tenir que tallar una mica perquè no es passava amb el cotxe. Llavors aquí vam posar un cartell que diu collet del cabrit. I ara veureu el per què se'n deia collet del cabrit, perquè ens vam pagar un cabrit i ens el vam menjar aquí, per això vam posar-hi el collet del cabrit. Aquí estàvem posant la placa. Això ja és la banda de darrere de la carretera que pujarà al santuari. També igual doncs, aquí anàvem treballant, pic i pala, i les màquines ens feien la feina durant la setmana, i llavors nosaltres el diumenge a mans ho anàvem posant tot bé i així es vam estalviar a fer molta... Veu la creu aquí. Així es veu el terra de la... el santuari tal com era abans, que aquí podeu veure aquestes pedres no se'n veu cap perquè està tot, i vam omplir-ho. Hi ha els dos arbres, aquest i l'altre, que un se'ns va morir, el vam arrencar. Això ja és el dia que vam arribar a dalt, la primera vegada que entrava un vehicle al santuari que semblava que no podia ser. Aquí hi ha una anècdota aquí, ens va passar una cosa que podia haver passat una desgràcia, perquè vam carregar, és quan entrava la màquina, amb tots, es van carregar tots a dintre la pala, i llavors hi va haver un que va pujar pel costat i es va agafar amb una maneta que és la que movia, que era la que tombava la pala. I l'agafar-se amb la maneta, la pala va començar a tombar-se i he cridat jo, i llavors se'n va donar compte i va parar. Si no se'n arriba a donar compte, els fot tots a baix i no sé què hauria passat. Aquest cartell que porten aquí, ja el veureu que es veu més bé, és la data del dia que es va entrar, és aquí. El 18/9/82. Aquí, bueno, jo n'hi veig un, aquests nanos, 2, 3, 4, només 4 que són vius. Oite, per dir una cosa, doncs aquí surt el meu fill, que quan allà a Vitalès aquest tenia 2 o 3 anys i ara ja en deu tenir 8 o 9. Aquí estàvem celebrant un aniversari d'aquest senyor que era el més gran de tots, en Ramon, que deia un cul Ramon. O sigui, ell era el més gran i el meu fill era el més petit. I celebràvem l'aniversari i va pagar uns braços de gitano i aquest pastís i una caixa de cava. Aquí és quan pugen la grua per fer les obres del santuari. Que és clar, com que aquests revolts no podien maniobrar de cap manera, amb la pala, ja ho veureu, amb la pala l'agafen i la giren. Veus? La pala va girant fins que el té nejat de cara. A l'altre revolt fan el mateix. Aquí passa, no es veu, però es fan el mateix. Això ja és quan empurlonem, però això quan va pujar la grua encara no era empurlonat el tros de dalt, el tros que pujava al santuari. I ara aquí ja estem fent, que aquí ja em sembla que l'últim, ja és l'últim tros que era aquí. Tenim una màquina d'aquestes que la vam adaptar amb un motor i aquí baixàvem un cable de dalt a l'ermita i ho fàvem la corrent. Ja ho veus aquí, ja és, aquest era l'últim tram que empurlonàvem i aquí ja quedava tot asfaltat, el que és el que aquí devia ser un dia que hi havia missa o perquè puja gent. Aquestes pedres quadrades que veieu aquí, que hi ha tota la carretera, n'hi ha. Havíem anat a la Collsospina a buscar-les, els trobàvem allà al costat de la carretera que havien desmuntat branes d'aquestes que feien abans. Aquí a la Bola també n'hi havia moltes i vam anar a buscar. Llavors això és el que és ara el refugi i el graix de l'ermita. Que vam anar a buscar, vam fer una paret, vam anar a buscar els fonaments i llavors vam pujar 4 o 5 pilans, que aquests pilans els vam pujar als paletes de Sant Pere, això sí, vam pujar paletes, i a cada pilar, si us hi fixeu, hi ha una brilla de ferro dintre, i llavors vam eixamplar el tros de carretera, el tros de plana que és la que ha eixamplat. Aquí es veu com posem unes bigues de ferro
si us heu fixat, hi ha dues vigues de pòlen, no és una viga sola, són dues vigues de pòlen i van posar revoltó, mallasso i pòlen. O sigui que aquí està calculat per pujar-hi camions, per pujar tractors, el que sigui, carregats, eh? Aquest arbre on queda, abans la paret quedava aquí al costat de l'arbre. Això ja és quan hi fem el paviment. Un cor amunt, que és el més gran de la colla. Això ja és feina de porlanar la carretera. Són trossos de... Això em sembla que és el revolt d'allà sobre el Padronet. Aquí a les cuves tenim bastanta dificultat perquè moltes vegades, com que és clar, quan emporlanàvem no podíem passar, teníem de pujar de recules molt tros. Hi havia vegades que teníem de pujar molt trossos, eh? Aquí escampant, i ara aquests dos aquí fan i van fent unes ratlles per la junta de dilatació, que en deien. Això és un altre esmorzar. Bé, els esmorzars hi anàvem cada diumenge, i vull dir esmorzàvem cada diumenge, vol dir que n'hi han d'haver d'esmorzars, eh? No? Baixen les cuves, que el dia que fèiem emporlanàvem, els xofers quedaven a esmorzar també. Però això dels esmorzars és una cosa que, mentre vam fer el treball aquest de la cartera, no vam tenir que pagar mai cap esmorzar. Sempre teníem esmorzars pagats, adelantats, de gent que... Oita, anava a la compartir, oita, teníeu tants esmorzars pagats, i sempre no teníem de comprar mai res. Això és abans d'arribar a Fondines. Això és abans d'arribar al Padronet, mirant des de dalt. A dalt a Bellmunt, això és. El revolt aquell del Serrat, que en diem nosaltres. Això és un dia que va pujar el senyor bisbe i a fer una visita, a veure com estava tot. Però oi, té, aquests ja no en queda cap d'aquests. Això és un altre tros d'empurlanar. Un altre tros. Això com que ho anàvem fent de mica en mica no, ja, no és seguit això. Però les cuves tenien de pujar. Aquesta segurament, això és el revolt d'aquí... Aquesta segurament que pujava des de baix a Font Vidanesa. I és el revolt que hi ha a sobre Font Vidanesa. Doncs des d'allà pujava de recules. Vale, un altre esmorzar. Aquest no sigui menjar, em sembla que sigui peu de porc, això. No sé. Ara, com que m'havia fet tants, ja no me'n recordo. Quan... Això és a Font Vidanesa, eh? Abans també teníem un avantatge, ara no ho podríem fer tot això, perquè fèiem foc a cada racó que anàvem, fèiem foc, i cuíem la botifarra, i ara no podríem fer-ho. Inclús aquí ens van fer tancar aquestes barbacoes que hi ha, se'ls van fer tancar. Això és una vista de les cuves, el dia aquest que vam acabar, que es veuen totes les cuves, que em sembla n'hi ha 8 o 10, quan van baixant, això és allà l'Alzina Bonica, que van baixant totes les cuves, que fotia un goig això. Això és el revolt de sobre Font Vidanesa. I això ja és l'última cuva que vam tirar. Sí, bueno, surt això, però amb la pel·lícula llarga hi surt, es veu més tros. Aquí es va acabar aquí. Es va fer un dinar dalt que van pujar en Castellot, a l'amo, tots els treballadors, tots els que vinguin, tot, es va fer un dinar a dalt, com allò que abans deia que posava la bandera, doncs havia posat la bandera. Doncs. Aquí s'estem posant la fosa sèptica. La fosa sèptica ja teníem el botany instal·lat, teníem el gasoil instal·lat, i aquí estàvem muntant la fosa, aquí ja hi ha el gasoil instal·lat, aquí a l'esquerra, i ara estàvem posant la fosa sèptica. Aquesta fosa sèptica ara ja s'ha hagut de canviar perquè es va espatllar i s'ha posat nova.
Esclar, la paret aquesta doncs, ho fèiem tot a mans. I aquí pujàvem aquí, llavors vam omplir de sorra, tot aquí, el dintre d'aquest és ple de sorra. Aquí és el primer autocar que va pujar, que portava en Marcel, i va pujar i perfecte, no va tenir que maniobrar el lloc i cap problema. Ara, si tinguessin de pujar autocars, s'hauria d'esporgar molt la carretera. Aquí, això és com fem la passarel·la. La passarel·la aquella que dona la volta a l'ermita. Aquí, si us hi fixeu, ja tenim uns ferros aquí i els que treballen aquí van lligats. Veus? Aquí en Carles porta... Tenim uns cinturons i anaven lligats. Aquí fèiem, vam fer-hi un dau, que hi posàvem aquests ferros que es veuen tan gruixuts, i aquí sobre aquest dau s'hi apoya les vigues, que ara les veureu, quin dau, amb quins ferros, vull dir que no pot pas baixar de manera això. I aquí, això és la manera que baixàvem el Portland. Carregàvem, doncs aquí es veu com, tal com era, s'apoya el dau i vam posar les dues vigues, revoltó, mallasso i Portland. I aquí es veu quan baixàvem el Portland, baixàvem tot així. I anaven passant de mans i apa. I això em sembla que ja... sembla que s'acaba per aquí, això, eh? Jo vaig tenir que plegar de fer la pel·lícula aquesta perquè tenia problemes per trobar aquestes de Super 8. Sembla que la gravació potser no és la més adequada perquè jo no havia filmat mai. La primera vegada que filmava vol dir que es mou molt, però bueno, és el que deia. A més, tenia una màquina Kodak, una Kodak petita, que era com una capsa, sense zoom ni res, amb un objectiu i s'ha acabat, eh? Però perfecte. Doncs quedo molt satisfet, sí, sí. Jo només penso una cosa, que si no hi hagués hagut la carretera, a Bellmunt ara seria aterrat. Això seguríssim.